Avui és dia de treure tot l'agraïment que tinc dins de mi amb senzillesa i amb el cor en la mà. Avui és dia de fer un xicotet repàs i de mirar el camí que hem recorregut junts. Vaig començar el meu viatge fa 5 anys. Un viatge en el que vaig poder introduir-me en el món de la gastronomia. En realitat va ser el meu refugi. Un lloc on poder deixar eixir totes les meves emocions i inquietuds. Va ser a casa, amb la meva família, la cuina i davant de l'ordinador on he viatjat buscant les arrels, buscant la tradició, buscant el que un dia vaig perdre. Fruit d'aquest viatge he aplegat fins ací. El resultat són 5 anys de receptes i milers de records. És un plaer poder disfrutar amb tots vosaltres d'aquests moments per a mi sempre inoblidables. Però aquest camí, com podeu entendre, no es pot fer sol. Estic envoltat de gent meravellosa que ha confiat en mi i m'ha permès dur a terme tots els meus somnis. Una bona mostra la tinc avui així davant de mi. 14 anys. Recorden l'edat perquè ara van a comprovar perquè dic això. Va néixer a Xàtiva, amb tan sols 3 anyets va començar a cantar i amb 11 anys va participar en la Veu Kids, quedant-se en l'equip de David Bisbal. Fins al moment ha guanyat diversos concursos de cant a nivell nacional per la Comunitat Valenciana, cant amb equips d'Alberic i quedant segona també finalista en l'Invictus Show del programa Televalència. Ha guanyat també el concurs internacional de la Brúixola del cant. Li encanta la guitarra, es desviu per transmetre a tot el públic la seva passió per la música. Anem a gaudir de Lucía Molina. Por mucho tiempo nos devoramos vivos como fieras. Jamás pensamos nunca en el invierno, pero el invierno llega aunque no quiera. Y una mañana gris, al abrazarnos, sentimos un crujido frío y seco. Cerramos nuestros ojos y pensamos, se nos rompió el amor de tanto usarlo. I a Carmen Pallares i a Sergi Pellicer de l'Associació de Fem Terreta contra el càncer de pròstata. Un fort aplaudiment per a ells, per favor. No et rendeixes, per favor no cedeixes, encara que el fred creme, encara que el vent mora, encara que el sol s'amague i emmudeix el vent. Encara hi ha foc en la teua ànima, encara hi ha vida en els teus somnis, perquè la vida és teua i teu també el desig.
Pa que sols du massa mare, farina, aigua i sal. És un pa més fred, és un pa més agonat, com diguem així a València, però no sé raó. És un pa transhumant. El pa transhumant és el pa de la Manxa, és el pa que és una mica més preta. Quin senyor? Quin senyor? Quin senyor va ser? Quin senyor? El senyor! Ah, tu. Mira, Jesuset, saps què te dic? Que en un lloc on tens traïdors, violadors, assassins i descreguts, no sé si me convé anar. Ala, me la rei! I se'n va anar d'allí. I ningú sap on ha parat. En primer lloc, vull donar-vos les gràcies a tots i a cada un de vosaltres per estar així, sincerament. Gràcies per recolzar aquesta causa, aquesta bona causa. Gràcies per arrimar el muscle. Família, amics, companys, estimat poble, a tots gràcies. A l'Ajuntament, a tota l'organització que està darrere, als col·laboradors, als patrocinadors i també als que no han pogut assistir a l'acte per diferents motius. Una causa, un motiu, una lluita. La qüestió és participar. Per això, a tots els que han col·laborat per poder aplegar fins ací i han dit jo també participe, moltes gràcies. M'agradaria fer un reconeixement especial a unes quantes persones que han sigut determinants en aquest viatge gastronòmic i que m'han omplit la maleta d'amistat, de coneixements i de tradició. Vull fer entrega d'unes mencions per tal de deixar constància en un dia tan especial de la llavor que duen a terme i per què ha significat per a mi. Fruit de la casualitat, un dissabte de matí vaig conèixer a un forner i a la seva dona. Vaig tindre la sensació que es coneixia de tota la vida. Una sensació com la que ha anomenat Verònica, d'amistat. Des d'aquell dia hem compartit infinitat de moments. Als aniversaris del meu blog, no han faltat mai, als cursos de l'alqueria de mare, o a l'aniversari dels seus 130 anys com a forn situat a Cort de Cabanyal, una locura, la veritat. Ell és Juan Forauser, del Fort a Tauna de l'Abuelo, de qui en tantes ocasions us he parlat a través de les redes socials. President del Gremi de Forners i Pastissers i membre del grup de València Pa de Qualitat. Un home que desenvolupa una tasca de recuperació de la tradició, un home que fa pa de qualitat i que m'agradaria que li donés un aplaudiment i que punxara arreu de temps. Camí gastronòmic m'he creuat amb dos germans inseparables que estan fent les delícies de moltes persones sense casa. Dos germans i un equip que ja formen part de la meva família. Ells són Paquito i Chome, junt a tot el seu equip Can Ros. Rec en rec no es pot concebir, i ho dic en sèrio, no es pot concebir sense ells. Ells m'han permès dur a terme tots els meus projectes, totes les idees. Aquest gran event, avui, que estem celebrant, no seria possible sense la seva aportació, i després ho podreu comprovar. Actes com el Can Ros en Perol, el Sabor i Tradició, dinars, sopars, jo que sé en quants salaus hem pogut estar. Per tot això, i per l'amistat que ens envolta, vull fer-los entrega d'aquesta menció. Un aplaudiment, per favor, a Paquito i a Chome. Juanjo, tu no has parlat, eh? És que no podia. Ah, vale. Està emocionat. Bueno, Santi me diu, prepara't un discurs per a quan te fem entrega del premi, tal i qual. Si m'ha vingut vostè fer el sopar per esta nit, Santi vol que faig un discurs i que penseu en les paraules. Res, simplement. No tinc molt que dir de Santi, dir, esta aventura és mútua, hem compartit, seguirem compartint, és gràcies a l'esforç. Crec que som dues persones que se ho currem i jo crec que l'esforç, el sacrifici està ahí. Estem per una molt bona causa i jo crec que és important per a tots el rodejar-se d'amics i de família, i jo crec que
jo amb casa ho faig, per a mi la meva família és indispensable, estic ahí, són els millors. Una forma de i els amics, vamos, que els amics van a missa. Els amics, els companys, la família i aquesta aventura o les aventures que emprenem al final no és res sense ells, perquè un sol no és capaç de manejar ni cel ni terra. Així és que, Santi, seguirem treballant junts, seguirem fent coses junts, seguirem disfrutant i res, família, moltes gràcies a tots per vindre i per compartir. He passat l'oportunitat de reconèixer la llavor que desenvolupen certes associacions. L'Associació contra el Càncer de Càcer és una d'elles. Crec, baix el meu punt de vista, que és mereixedora d'una menció pel que representa, per l'esforç, pel treball que dia a dia duen a terme de manera desinteressada. Avui, les associacions locals participen en nombrosos actes i en aquest acte tampoc podien faltar. Jo els veig sovint en tots els saraos, en totes les carreres. No sé, jo us aprecio un muntó i us admiro un muntó per aquesta entrega, no? I la veritat. I jo volia avui fer-vos aquest xicotet reconeixement. Però, abans de donar jo les mencions, ara m'agradaria una altra persona que he conegut fer entrega d'aquesta menció. Ella és Jessica Crespo. És veïna del poble, per a mi molt especial, i que fins a fa molt poquet dirigia el programa de la llavor en el programa en la SER, en la cadena SER València, el programa agroalimentari referent a la nostra comunitat. Rep la menció, Jessica, si vols... Jessica? Part de la Junta local, crec que ells i elles són els que se mereixen això perquè no perden, sinó que gasten part de la seva vida en treure fondos per a la recerca contra aquesta malaltia, que en realitat és una loteria i ens pot tocar a tots. Així és que volia que estiguera reconegut i que estiguera assentat. Gràcies. En aquestes mencions volia fer una menció molt especial a unes persones que tots els dies treballen de valent per a donar el millor servei a totes les persones i famílies afectades per càncer. Estic parlant de l'Institut Valencià d'Oncologia, l'IVO, el qual realitza una tasca d'un valor incalculable, propera i familiar, on el tracte amb el pacient i els seus familiars sempre han estat a l'altura de les circumstàncies. Una tasca que es posa més de manifest, si cal, amb el servei d'atenció domiciliària. I els que per circumstàncies de la vida hem rebut aquest servei, directe o indirectament, hem pogut posar en valor el grau d'humanitat i de respecte de les persones que exerceixen aquest servei, així com la seva entrega i professionalitat cada dia, cada hora i cada minut de les nostres vides. Jo volia fer un poquet més especial el tema i jo m'agradaria que pujaren a entregar-li el guardó a dues persones que coneixen molt de prop a aquestes persones, ¿vale? Una d'elles és Monteo Jesús i l'altra la tia Angelita. Buenas noches a todos. Sí que me gustaría decir unas palabras en nombre de los que componemos la UHD, que es nuestro servicio. Los que conocéis y también a los que no. Recibimos esta mención en nombre de todos. Compañeros médicos y enfermeras que van por otras zonas. Enfermeras que vinieron aquí y que actualmente no están en la unidad. Secretarias que os atienden por teléfono pero que no salen del despacho. Conductores que nos traen hasta vuestras puertas y no entran. En nombre de todos, gracias. Muy a menudo estamos convencidas que tenemos el mejor trabajo del mundo y esta noche sin duda es uno de esos momentos. Nuestra actividad nos permite entrar en la vida de los pacientes, en la de sus familiares, con el propósito de aliviar y acompañar hasta el final. Yo personalmente, lo confieso, no conocía el cáncer antes de venir aquí como médico del IVO y han sido estos años varias las casas y las familias que he tenido la suerte de conocer. Ahora el cáncer ocupa desde luego un lugar en mi memoria y en mi corazón y cuando lo evoco o lo escucho enseguida me vienen rostros en un instante a la mente y todos ellos me provocan una sonrisa. He crecido con
con vosotros como médico, pero sobre todo lo he hecho como persona. Me he impregnado de vuestra generosidad y vuestras historias, y eso nos ha convertido a todas en mejores profesionales, sin duda. Nos habéis visto en vuestras casas, sin batas, sin pijamas, sin barreras. Las consultas han sido vuestros salones, vuestras cocinas, vuestros dormitorios. El olor al hospital lo hemos cambiado por el olor a café, el olor a miel, y también en estas fechas el olor a Navidad que hemos compartido. Hemos olido vuestros pucheros. En este viaje juntos hemos sido inmensamente privilegiadas. Habéis compartido tanto con nosotros. He conocido a vuestros hijos, a vuestros nietos. Han venido amigos a visitaros y estábamos allí. Nueras, yernos, parejas. Hemos sido testigos de vuestro inmenso amor, del concepto férreo de familia y de vuestra honestidad y compromiso para acompañar a vuestro ser querido y brindarle lo mejor de vosotros mismos. Somos nosotras las que os estamos hoy agradecidas, muy agradecidas, a los que estáis ahora y especialmente a los que ya no están. Pacientes que acompañamos, que nos regalaron sonrisas, atenciones, y a los que intentamos ayudar mitigando en lo posible su sufrimiento. Todos ellos están con nosotras, y si no sabemos parar, volver a ellos, descansar en su memoria y aprender, no sabremos atender a los próximos pacientes. Gracias a todo Alcácer, de verdad, desde el corazón.